al instante, es cuando se capta el mundo inmóvil en el movimiento. Aquesta fotografia jo crec que ens defineix perfectament el que és l'instant. Fixeu-vos que tenim aquí un home saltant, el concepte del temps també el tenim darrere, a l'espai, que és la Torre Eiffel, i a sobre, en aquesta fotografia, tenim una parella que s'està a punt de donar un petó amb un paraigües que se l'emporta el vent. No? Tota aquesta imatge ens dona a entendre una mica que un segon més tard o un segon abans, diríem, l'escena hagués sigut totalment diferent. No? I és per això que avui sí que ens centrarem en el que passa quan nosaltres disparem a l'obturador. El disparar a l'obturador vull que ho tingueu molt clar perquè finalment és un moment màxim de concentració. A mi m'agradaria que entenguéssiu que quan vosaltres agafeu la càmera i aneu a disparar una fotografia, primer us feu una pregunta, és per què? Per què dispareu aquella fotografia? I després, què voleu dir? Aquesta és la segona pregunta que tindríeu que fer abans de disparar. Què voleu dir amb aquella fotografia? Aleshores, i després ja ve el moment en el qual heu d'ajuntar la velocitat, tot l'ISO, tot això que ja està prèviament posat a la càmera i aleshores començar aquest acte d'aquest moment tan decisiu. No? Fixeu-vos en aquesta fotografia, que a mi em fa molta il·lusió començar amb ella, perquè és curiós que dic que ho faria en castellà i ara ho estic fent en català, però bueno, espero que no us molesti. Aquesta fotografia està feta per Henri Lartigue. Era un dels principis dels fotògrafs de l'època francesa, estem parlant de 1900 i pico, 1910, 1915, on la fotografia sortia una mica de l'establishment fins a aquell moment, que eren els retrats, com he dit abans, i aquí hi havia aquest fotògraf que pertanyia a la classe social alta i fotografiava sempre a la seva família donant salts. Fixeu-vos que és molt bona aquesta imatge perquè en aquell moment un fotògraf, estem pensant que les càmeres eren molt lentes, les velocitats eren molt lentes, ja investigués el que és el moviment dins de la imatge i parar aquest instant i congelar-lo, sobretot, doncs no era habitual. No? I l'Artic ho fa molt bé. Si teniu l'oportunitat de revisar la seva obra, jo contínuament us aniré donant fotògrafs perquè si vosaltres els voleu investigar ho podeu tindre i ho podeu visualitzar una mica tota l'obra. Si visiteu la seva pàgina web o si visiteu les seves imatges, constantment veureu imatges molt semblants a aquestes. Pots repetir el nom, sisplau? L'Artigue. L'Artigue. L'Artigue, sí. Ara puc dir l'Artigue perquè ningú a França m'està escoltant i ho puc fer bastant bé. L'instant decisiu ha quedat reduït en la ment de molts fotògrafs perquè és l'oportunisme temporal, és a dir, significa, com he dit, pressionar el botó i en el moment just obtenir la paràlisi d'una acció específica. És a dir, el concepte implica congelar un instant que s'hagués perdut si no de no haver-se realitzat aquella fotografia. Per això és important el món de la fotografia i en aquest cas nosaltres com a fotògrafs tindrà sempre en el cap constantment fer fotografies on congelem aquest instant. Aquesta serà una mica la premissa. Una de les fotografies més famoses en la història és aquesta que esteu veient i jo l'he tinguda amb un pòster a la meva habitació. Quan vas a casa de gent és una de les fotos que més vegades he vist penjades en el mur. I per què és tan màgica aquesta fotografia? Precisament perquè un segon abans o un segon després d'aquesta imatge, el personatge, la fotografia hagués canviat moltíssim. Fixeu-vos com hi ha una combinació perfecta. No sé si veieu el meu cursor. Sí. Sí? Doncs fixeu-vos una mica el personatge aquí que està saltant. Fixeu-vos que maco que és trobar a darrere, en aquesta imatge, la mateixa postura una mica del que salta. I entre ell, aquest personatge que hi ha en moviment i això, aquí es forma un gran triangle, diríem, que és el que fa que aquesta fotografia sigui màgica. És l'estació de Saint-Lazare a París i aquest home sembla que estigui flotant en l'aigua. Després tenim el reflex d'aquesta mateixa persona
ens ajuda molt més a que la geometria sigui molt important. I és el que us deia, tot flota en l'aire. I per què? Per què aquesta fotografia la té tanta gent a casa seva? Per què aquesta fotografia és màgica en aquest moment? Doncs per això mateix, perquè està parant un instant. I això és el que ens toca, no? El pensar que una mil·lèsima segon més tard, si l'hagués disparat el fotògraf, aquesta imatge ja no tindria aquesta màgia. Fixeu-vos que la bota de l'home està a punt de tocar l'aigua. I després una cosa també a dir, abans els fotògrafs no disparaven amb el motor. Sabeu que aquí això pots fer ara amb una ràfaga i segur que una la pilles, no? En canvi, en aquest moment la fotografia anava molt més lenta, estàvem en pel·lícula i segurament hi ha un disparo d'aquesta imatge. Bé, segurament no, segur hi ha un disparo solament d'aquesta imatge i això és difícil, això és molta intuïció, Això és molta concentració. Insisteixo molt en que, com a fotògraf, cada cop insisteixo més, tant als alumnes, tant en les conferències, amb la concentració quan nosaltres ens posem a disparar imatges. A vegades, quan veig a la gent que està com molt desconcentrada o, també ho he dit en alguna classe, separen el visor de l'ull i no tenen el visor dins de l'ull, aleshores es perden moltes coses. Per això sempre us aconsello que la càmera la tingueu fixada dins, si podeu, si no porteu ulleres, o no sé si us és més còmode o no, però va bé que ens apropem la càmera a l'ull perquè obviem tot el que passa al nostre voltant i aleshores la nostra capacitat de concentració és màxima. Em podeu interrompre quan vulgueu, els altres ja ho saben, però com normalment teniu els micròfons apagats, ja sé que a vegades és difícil, ok? Però, si voleu interrompre'm, poseu el micròfon i em demaneu pas. D'on ve aquesta expressió per això d'instant decisiu? Perquè, clar, a mi m'agrada sempre anar a l'origen una mica de la conferència que estem donant, en aquest cas, no? L'expressió neix el 1952 d'un llibre que va fer Cartier-Bresson i la seva traducció literal es deia Imágenes a hurtadillas, no? Això em fa molta gràcia. Aquesta no era una expressió seva, sinó era una expressió del cardenal Retz, que era un home molt cult del segle XVII, i que era molt conegut per l'eloqüència dels seus discursos i la seva passió per les intrigues polítiques. Per acompanyar aquest text he ficat aquesta imatge d'alguns cardenals i un instant també en el moment en el qual aquella dona passa per allà darrere. Això també és un instant, és a dir, no sempre el que us demanaré si feu aquestes 10 imatges és que feu gent saltant, sinó que també capteu moments del carrer, moments que poden passar quan esteu fotografiant i en el fons aquí veus una conversació i en aquell precís moment passa aquesta dona vestida de negre just en el moment casual i aquí també es para la imatge. Aquesta és la frase que va escriure el cardenal de Retz, que és «No hay nada en este mundo que no tenga un momento decisivo». És una frase que també ens l'hem de guardar. Sempre fas la broma que ens tindrien que anar tatuant totes aquestes grans frases i al final acabaríem tots tatuats, però sí que si teniu o esteu escrivint, apunteu la frase perquè és una de les frases que val la pena tindre en compte. L'instant decisiu, per un costat, era una espècie de capacitat màgica que tallava el temps i el detenia. Aquesta imatge és d'Oporto, també és de Cartier-Bresson. És curiós perquè l'altre dia tenia una amiga que havia anat a Oporto i té la mateixa escala. Vull dir, l'escala es conserva exactament com està ara. És un lloc que suposo que la gent que va a Oporto la pot visitar perquè la veig en moltes fotografies, no sé si algú ha estat, però en aquest moment, això és una fotografia dels anys 30-40, Cartier-Bresson va fer aquest instant tan maco en el qual els coloms... El joc dels coloms també és un joc que us aconsello, perquè amb els coloms parem molts instants. Com tots estan volant, sempre hi ha molts que es queden allà paralitzats, no?
Si ho acompanyem, a més, amb una persona que està pujant una escala, la fotografia resulta perfecta. Més la composició, fixeu-vos també en totes les línies de l'escala, com van pujant, la barana, com ens va fent aquesta paraula fins a dalt, les línies, sobretot, molt important. El concepte de l'instant decisiu no surt del no-res. Per aquells temps els fotògrafs no estaven acostumats, com us he dit abans, a fotografiar al vuelo o la famosa instantània, sinó que tots venien una fotografia més d'estudi. Aleshores, en aquell moment s'acaba, en el moment en el qual apareix la fotografia en instant, s'acaba una època i en comença una altra. És a dir, que és important aquesta conferència perquè també ens fa avançar amb el temps. A partir del moment que apareix l'instant decisiu, podríem dir que comença una altra època dins de la fotografia. I és un segle que comença nou, és com en el cine també. Quan apareix el cine i apareix el so, és un moment important dins del cine, és el mateix en la fotografia, quan de sobte poden parar. Al final, la buena fotografía no solo sale cuando el fotógrafo está preparado. Es eso, cuando es capaz de mirar sin cesar y cuando descubre que algo inevitablemente va a pasar. Da igual el momento, solo tienes que ver. Y conseguirlo supone un trabajo inmenso y apretar el disparador es tan solo el último paso. És una mica amb el que he incidit abans, aquest text. Evidentment, tot el que jo us estic dient sense llegir abans són els textos que van apareixent i d'una manera o altra reafirmen una mica el que jo us estic parlant. Aleshores, això da igual el moment, solo lo tienes que ver, és això. Sempre us aconsello, abans de disparar, observar, esperar, i en el moment precís disparar. Sobretot estem parlant molt de fotografia de carrer, molt de fotografia d'eventos, molt de fotografia de concerts, saps? Vull dir, on interactuen espais diferents, gent, gossos, animals, tot això on es produeixi un moviment. En la fotografia de natura també existeix, ho dic perquè suposo que aquí també hi ha fotògrafs que us agrada fotografiar els paisatges o us agrada fotografiar un tipus de fotografia que no és la de carrer. Aleshores, no passa res, perquè sempre hi ha instants en qualsevol moment. El parar l'aigua, el parar un ocell que passa per davant de la càmera, un animal que es creua, etc. Vull dir, a part de la composició, és important també. Apropar-se a la gent, en aquest cas, és això. Aquí, en aquesta fotografia, la interpreto jo com si estigués... Això deu ser un partit de béisbol als Estats Units i en aquest moment el fotògraf sap que la gent reaccionarà en crits i aleshores es gira i congela aquest instant en tota la gent amb la boca oberta. Això és el que us deia abans, el fotògraf està preparat i visualitza aquesta escena que passarà i aleshores ja l'únic que té que fer és apretar l'obturador en el moment que ell veu que passarà aquesta escena. I al final es composa perfectament. Fixeu-vos, m'encanta perquè és que estem veient aquí una boca, aquest triangle de boques és preciós i si anem mirant encara en veiem més. Vull dir, anem viatjant per dins la fotografia i anem veient un munt de boques obertes i, curiosament, el que potser el personatge principal, que és aquest braç, que tindria que veure-li la cara, no la veiem, però insisteixo, dins de les composicions, les diagonals que vosaltres marqueu, en aquest cas, aquest braç, ens porta fins a aquesta boca. Si no hi hagués aquesta mà amb aquest braç, la lectura seria diferent. Potser ens pararíem més, ens detindríem més en aquest personatge, però el fet que hi hagi aquest braç ens condueix fins aquí i després viatgem fins aquí i fins aquí. Aquest famós triangle del que estàvem parlant. Però això és donat a la màgia, perdona, això és donat a la màgia també molt del blanc i negre, Evidentment, el blanc i negre concentra molt més les expressions. El blanc i negre no ens fa dispersar-se amb el que són els colors, però en aquest cas, com estem parlant del naixement de l'instant decisiu, després us ensenyaré fotògrafs que
han fotografiat el mateix en color i aleshores podrem una mica també discutir i veure les diferències, no? Però ara estem, diríem, avançant amb el temps, vale? I en aquell moment la fotografia sí que era en blanc i negre, però tens raó, eh? Em sembla que ets tu, Rosa, que ho has dit, però... No, soc Montserrat. Ai, Montserrat, perdona. Ara no us veig, aleshores sí que és M'he veritat. posat el nom, he posat el número. Vale. Sí, el 26... No, Sí, vale. això. Vale, Montserrat, doncs sí, tens molta raó que el blanc i negre substitueix i per això a mi m'agrada molt el blanc i negre i ja ho hem discutit en algunes classes que el gran dilema que tenim molts fotògrafs és si ho fem en blanc i negre o si ho fem en color. El blanc i negre concentra molt més les expressions, les composicions, la imatge, ens focalitza molt més. Exacte. Al instante decisivo permite sorprender la vida, nos dice. Es com evitar... Perdoneu, a veure aquí que tinc... És la vida amb un flagrante delito, no? Aquesta és una altra imatge, no és de Cartier-Bresson, és de Robert Frank, un dels altres grans fotògrafs de la història de fotografia nord-americana i també ens està parant, fixeu-vos una mica aquest triangle que fan els dos nanos, no? I després aquesta mirada cap a baix, que interpretem que estan pescant o que ha passat alguna cosa per allà, i els dos miren cap a baix i en aquest moment és quan el fotògraf dispara. Sempre, avui la classe ens donarem compte de com el fotògraf va esperant fins a captar aquest moment. Dins de l'instant decisiu ho dividirem en tres parts. La primera és l'element, la segona serà el temps i la tercera serà l'espai i la composició. Aleshores, amb aquests tres conceptes és una mica on ens mourem ara. Fixeu-vos una altra de les fotografies mítiques d'aquell moment, com parem aquest instant, no? Vull dir, el somriure ens marca una època, el somriure d'aquestes dues noies darrere, aquesta dona passant per aquí, i el moment aquest noi porta aquestes botelles de vi, suposadament, tot feliç i amb una mirada superorgullosa, i el fotògraf en aquell moment para el moment espontani. La fotografia és, per mi, l'impuls espontani d'una tensió visual perpètua que atrapa l'instant i la seva eternitat. Un altre moment d'instant, vull dir, que a mi m'agrada molt ensenyar-vos diferents vessants diferents una mica del que és la fotografia, perquè aquesta fotografia estem dins d'un museu, en teoria pot ser el Louvre de París, no? Però clar, si ens fixem una mica en la composició, amb els personatges, i després hi ha, un moment en el qual hi ha un dels personatges que gira i mira l'obra en la qual està exposada darrere. Aquest és el moment de l'instant. Jo interpreto que això passa molt, no sé si us ha passat a vosaltres quan esteu al carrer, quan esteu fotografiant en diversos moments, que sempre hi ha un moment en el qual, si tu enfoques la càmera i mires pel visor, hi ha una persona que t'està mirant davant i vol veure el que tu estàs fotografiant. I jo crec que en aquest moment és el que li ha passat al fotògraf, és a dir, el fotògraf estava fent veure que estava fotografiant aquest quadre en aquest museu i en aquell moment el personatge que es gira vol veure què és el que està fotografiant el fotògraf, no? I en aquell moment el fotògraf dispara. De tots els medis de l'expressió, la fotografia és l'únic que fixa aquest instant precís. Juguem a que les coses desapareixin i que a vegades, un cop desaparegudes, és impossible tornar-les a reviure. Per això, la gran màgia de la fotografia és que, clar, quan en parlem i quan em diuen a vegades per què tens tanta passió amb la fotografia, doncs jo crec que aquesta és la resposta que jo podria donar, perquè som capaços de parar realment un moment i eternalitzar-lo per sempre. Després d'aquell moment no tornarà a passar. M'entens? El vídeo pot passar i pots tornar a repetir l'escena, però amb la fotografia és que la congeles. I és una mica el que dic, és l'originalitat essencial de la nostra professió, en aquest cas jo com a fotògraf, que és constantment avaluar
i constantment concentrar-se molt. La composició és un dels segons elements importants dins de l'instant decisiu. Saps? Quan es revisa l'obra de fotògraf en un conjunt, una de les característiques que sobresurten immediatament és la magistral en l'art de la composició. Aquí ja hem fet alguna classe de composició, aleshores no em detindré massa amb aquest element, però sí que, com sempre, és important. Una de les grans fotografies de la Guerra Espanyola és aquesta de Cartier-Bresson a Sevilla, on, gràcies una mica en aquest marc destruït per alguna bomba, dins es produeix una escena i molts instants decisius, veieu? O sigui, tornem a viatjar dins d'aquest instant. El nano que va amb les muletes, l'altre que l'agafa per darrere i seguim viatjant amb les carcajades, el noi que agafa el cubo o la cistella. Bueno, és un viatge constant. Però la capacitat del fotògraf de posar en primer terme la paret, diríem, destrossada i utilitzant-la com a marc, això facilita molt que l'espectador tingui una visió molt més subjectiva de la imatge. Sense aquesta paret estaríem dintre i posant la paret destrossada en primer terme ens introdueix cap a l'escena. La composició té que ser una de les nostres preocupacions constants, perquè en el moment de fotografiar no pot ser més intuïtiva, perquè ens confrontem amb instants positius, en què les relacions són molt mòbils, és veritat, tot es mou, i si no composem bé, és a dir, si la composició està morta per un costat i l'instant està molt reflexat en un altre costat, la fotografia cau d'un costat i aleshores no és tan efectiu. Fixeu-vos en aquesta imatge. Normalment, a vegades, nosaltres a on ens posicionaríem aquí? Aniríem girant, potser agafaríem la noia des de darrere, des d'aquí darrere, i en canvi aquesta composició on tota aquesta línia viatja fins al final ens dona que gràcies a aquesta composició tenim una nena que ve per aquí caminant, una altra que està ajupida, l'altra que està mirant intentant pujar no sé on, i aquesta que puja a l'escala. Tota aquesta composició i tot aquest instant parat ens ajuda moltíssim a entendre una mica el moment i, sobretot, a situar-nos dins del que és l'espai. Aquesta m'encanta, perquè sempre, constantment, tenim molts planos. Tenim en primer plano aquests dos jueus que estan parlant, l'altre que sembla que va entrar a la porta, però el seu retall, fixeu-vos amb el blanc i negre, el que deies, Montserrat, que és vital, aquesta fotografia en color ens tindria molt distrets. En canvi, aquesta fotografia en blanc i negre, el negre sobreexposat en els blancs del terra, ens ajuda molt a retallar els personatges amb el fons blanc. Aleshores, això, el blanc i negre, és molt efectiu perquè ens concentra molt. Això l'hem de mirar amb la gestualitat. Però tornem a parar un instant. Vull dir, el senyor que parla té la mà aixecada, el moment en el qual l'altre mira cap a la persona que ve i després la persona que ve té un peu a punt de fer el pas també decisiu, però que no toca el terra. És que m'encanta. I fixeu-vos un altre cop que això es aconsegueix bàsicament amb un disparo, no hi havia més. Aquesta imatge, que potser a vegades també us l'he posat en temes de composició, d'instant, vull dir, és una imatge molt recurrent, en la qual sempre ens quedarem, diríem, hipnotitzats per on es posiciona la càmera. Es diu Liège en France, i hi ha una cuidadíssima composició on tot està previst molt minuciosament. Cada una de les relacions entre la línia, l'espai negatiu, es troben en una perfecta harmonia amb el reste de les formes i aleshores el fotògraf tan sols té que esperar aquest instant que passi aquest ciclista i col·locar-lo precisament en el lloc adequat. Un instant abans no seria aquell lloc, un instant després ja hagués passat i està precisament en el punt perfecte, perfecte de disparar.
és una imatge que la puc veure també 10.000 cops i sempre produeix com una emoció de pensar quina perfecció, per favor, no? Com pot ser que els fotògrafs mirin tan bé. Nos enfrentamos más bien a una particular forma de Gestalt, això m'ha agradat posar-vos, donde se han sumado la composición, que es l'espai, al moviment, que es el temps, y conformando una experiencia total, superior a la suma de sus partes, de modo que el instante decisivo trasciende al tiempo para abarcar también el espacio, la composició. Constantment veieu, no?, que estem jugant temps, espai, composició, temps, espai, composició. Tot va interrelacionat per buscar aquest moment decisiu. Preciosa també fotografia del mestre Cartier-Bresson, on aquest home juga amb l'espai, evidentment, de tenint el nen cap a dalt, i la composició és perfecta també, no?, perquè retalla molt bé amb el fons del mar o del llac en aquest nano, i el personatge està perfectament centralitzat, vull dir, no està cap a un costat o cap a l'altre, sinó que el tenim al mig, i això, que estigui al mig, ens dona un efecte molt interessant. I un altre cop, tenim una senyora per aquí pujant, vull dir, tots els elements es van conjugant dins la imatge. Quan es refereix a això, és això. Nunca he tenido pasión por la fotografía en sí misma, sinó per la possibilitat de captar, oblidant-me de mi mateix, una fracció de segon. Digue'm, si algú vol parlar. No, captar l'instant. Sí, és que clar, anirem veient moltes imatges. Avui serà com una espècie de classe en la qual, quan acabi la classe, tancareu els ulls i direu, ostres, tot el que veig són instants, no? I estic segur que després anireu a cuinar o fareu qualsevol altra cosa i tot el que seran instants. Per això m'agrada una mica fer aquestes conferències, perquè us dono, diríem, eines de coses que són del món de la fotografia, evidentment, però que a vegades no ens donem compte, no? I sempre estan presents a la nostra vida. Des del moment que ens rentem les dents, allà hi ha un instant, també. Aquesta és una de les fotografies que a mi també sempre m'ha tingut enamorat, perquè a l'instant, com podeu veure, es para en el moment en el qual aquest senyor, en un pícnic, s'està servint el vi. És a dir, la fotografia comença en aquest instant. Podem veure la imatge, un barco, dius, vale, ok, a l'espai el veiem, tot ho veiem, però, ostres, aquest precís moment en aquest senyor agafa la botella de vi i el fica dins el got, és preciós. És que, clar, sense aquest moviment la fotografia perdria molt. Vull dir, no seria un 10, com és ara, que és sublim, sinó que seria un 6, un 7, per intentar puntualitzar, per donar-li un valor a la imatge, ok? Perdona, jo trobo que aconseguir això ha de ser una miqueta difícil, no? Vull dir, trobar el moment... Rosa, no. Aconseguir això és observar. Insisteixo molt que abans d'apretar o disparar, observeu tot el que passa al vostre voltant. Jo estic segur que el fotògraf ja està aquí, en aquesta escena, haurà vist un parell o 3 de cops, vull dir, perquè potser porta una hora amb ells, com aquest senyor constantment ficava el vi en el got i finalment, quan es dona compte el fotògraf, finalment es posiciona per composar bé l'escena i aleshores espera que aquest personatge torni a omplir el got i aleshores dispara. No és tan difícil, sinó que és una cosa més de... És estar pendent, diguéssim. Està pendent, per això... Tot el rato observant. La paraula és observar. Els fotògrafs som observadors de la vida i això ho hem de tenir molt present, i quan volem explicar una història, sigui la que sigui, té que haver-hi una prèvia observació, una prèvia vivència, i no es tracta d'agafar la càmera i a mi em peto disparar i dic, bueno, ja me'n vaig. Jo faig molts tallers de fotografia i a vegades m'enfado molt amb els alumnes o amb els participants perquè els dic, no sortiu d'aquí fins que tingueu una foto bona, no? I de sobte els veig i agafen, comencen a passejar, fan així, clic, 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 i se'n van, no? I dic, la tens? O no? Diu, sí, ja la tinc. Clar, en aquell moment jo no insisteixo més perquè no em puc ficar. Després, quan m'ensenyen les fotografies i
aquesta escena la tenies que fer i no l'has fet. Va, però és que no em deia res. No et deia res, és que no t'has parat a observar, no? Perquè passen coses, no? Aleshores, és una cosa en la qual insisteixo molt perquè per arribar a fer una fotografia tan bona com aquesta, senzillament hem d'anar observant. Para Cartier-Bresson, la forma, la imagen, es tan importante que defendía la importancia de incluir la educación visual como cualquier otra disciplina. Correcte, no? És una mica el que estem parlant. Essencial per l'educació humana. Té que haver-hi una educació visual subratllada des del començament mateix, en totes les escuelas. Debe ser incluida igual que el estilo de la literatura, la historia o las matemáticas, ¿no? Con el lenguaje se aprende primero la gramática y en la fotografía hay que aprender una gramática visual. Molt bé, perquè és així. Lo que refuerza el contenido de una fotografía en el sentido del ritmo, la relación entre las formas y valores para citar. Para citar a Víctor Hugo, la forma es la esencia llevada a la superficie. Són textos que, uau, jo els llegeixo ara, que és important que els aneu memoritzant o entenent, però que són importants, no?, per entendre una mica el que estem parlant. Passem al tercer tema, que és l'element. Koopman, un profesor de comunicació visual a la Universitat d'Indiana, subratlla la idea de el significado del contenido fotográfico a la noción del instante decisivo. Este contenido ha de incluir la condició humana, clar. El que dèiem abans del got de vi, el que dèiem abans del sal, és la condició humana la que ens està envoltant sempre amb el que és el tema. Si nosaltres fotografiem persones o la condició humana, constantment trobarem aquest instant decisiu, el que us deia abans. De hecho, el momento decisivo se define mejor como el instante en que forma y contenido se unen para crear una imagen, cuyos elementos formales, emocionales, intelectuales y poéticos tienen una sustancia que confieren un significado real. Cartier-Bresson lo sintetiza: nunca he sentido pasión por la fotografía en sí misma, sino por la posibilidad de captar, olvidándome de mí mismo, en una fracción de segundo, la emoción que el tema desprende y la belleza de la forma. Clar, tornem una mica al que estem dient abans. Aquí em sap greu, però bueno, us passaré aquest link o no sé on, si després els hi pots passar aquest link, o si no jo te'l passo tu, Ona, i tu el reenvies, perquè és un vídeo. El que passa que si ara el posés saltaríem la conferència, tindríem que deixar de compartir pantalla i seria una mica liós. Jo he fet una captura de pantalla ara. Perfecte. En aquest link podreu veure com Cartier-Bresson dispara fotografies al carrer. I em fa molta gràcia perquè, preparant aquesta conferència, he visualitzat molts vídeos, però aquest és el que em va captivar, diríem, perquè és un personatge de gairebé 2 metres i sembla que estigui com dansant, fent una dansa, on ningú el veu, però va disparant aquests instants decisius. I és molt maco. Us el recomano que veieu, dura uns 6 o 7 minuts. És un fragment d'un documental que li fan amb ell i aquest documental es diu L'instant decisiu. Aleshores val la pena que el veieu. Deixem una mica Cartier-Bresson i la teoria també, perquè he anat parlant molt, i ara ens anem una mica a dedicar a veure imatges, imatges que han sigut històriques en el món de la fotografia, en el món del ser humà, i que han sigut també instants molt potents. Aquesta fotografia de Vietnam, on el personatge està a punt de disparar en aquest home, finalment el dispara, després hi ha seqüències on es veu a terra, però l'instant aquest és històric, i veurem fotografies molt importants. Aquest altre moment històric d'aquesta dona ensenyant l'arròs, no sé si està fet a Santiago de Chile o en un altre lloc, però és un moment també dins la història de la imatge preciós, i el fotògraf que va disparar aquí va atendre un instant molt important, amb les baionetes apuntant-la i amb aquest significat simbòlic una mica de la rosa buscant la pau. Un altre instant important dins la imatge de la fotografia.
Això em fa molta gràcia, aquest instant, no? Per això us deia que a vegades és anar pel carrer, però és anar buscant una mica aquest tipus de seqüències. Fixeu-vos que els dos personatges també no estan ficats al mig, sinó que els deixa cap a un costat, i després ens dona a entendre una mica que aquí està la llibreria o no, el xiringo per vendre els diaris, no? Però aquest instant en què el senyor que està sentat li agafa la corbata al de davant i l'altre fica la mà darrere, és un moment important. Aneu una mica també, això, visualitzant aquests instants, perquè són els que m'agradaria que fixéssiu en aquestes 10 fotos que m'agradaria que féssiu. Aquest instant parat dins la història de la fotografia, suposo que també el coneixeu, es diu el petó. Al principi tothom va creure que era un instant decisiu però real i després, des de Robert Doisneau, al cap dels anys es va descobrir que tot era un muntatge. És a dir, que els dos personatges que s'estan fent el petó són uns models que els feia passar un o dos o tres cops i després tot l'altre ja són figurants, no? Figurants reals del carrer, però el petó aquesta imatge icònica d'aquest petó va ser un muntatge i això va provocar un gran revolt quan al cap de 20 o 30 anys, imagineu-vos que amb tota la gent pensant-se que aquí havien detectat un instant, doncs no, era una imatge ficcionada on els dos protagonistes després van donar la cara i vam veure fotografies de com eren aquests dos personatges i havien estat contractats pel fotògraf. O sigui que era una mentida, però bueno, a vegades les mentides també ens transporten dins de la imatge. Dins de la bateria d'imatges que us estic ficant, són imatges, evidentment, en blanc i negre, després saltarem al color, però el que esteu veient són moments també detinguts per l'obturador, amb composicions també, com us deia abans, molt precises, però on constantment el fotògraf està esperant a que passi aquest moment decisiu, que és el que estem veient ara. Una altra de les fotografies icòniques en el món de la fotografia, estem a Praga, estem a punt que la revolució dels estudiants comenci i aquí el fotògraf va tenir la gran idea de posar un amic seu o algú on ens ensenya exactament l'hora en la qual començava la revolució. Aleshores es veu aquesta avinguda buida i després, al cap d'una hora, aquesta avinguda estava plena d'estudiants de la revolució famosa de Praga, on van matar bastants estudiants, crec. I el fotògraf ho transmeteix, o ens transmeteix aquesta imatge en aquest sentit. O aquesta fantàstica imatge d'un presoner, també feta per Cartier-Bresson, en el qual ens ens congela aquest moment d'indignació o de pose forçada una mica del que està dins de la presó. Dins de la fotografia contemporània, aquesta és una de les fotos que us he escollit, també en el qual és un instant importantíssim dins la història de la humanitat, clar, perquè, clar, és el moment en el qual els refugiats intenten passar d'un bando cap a l'altre i en aquest moment el fotògraf està ja preparat perquè veu que els nanos tenen complicacions o hi ha un nano que està passant a l'altre costat de la valla i aleshores l'estan ajudant perquè s'ha quedat enganxat, no? És una de les fotografies que va guanyar molts premis en el World Press Photo i aleshores, evidentment, és un instant. Està fet en color, ja estem deixant una mica el blanc i negre i ara, per complaure a Montserrat, li anem a fer una mica d'una bateria de fotografies en color on també podeu veure que es para l'instant. El fotògraf es diu Alex Webb, i com us he dit molts cops és un mestre de la composició i és un mestre també de captar els instants. Juga molt sempre amb els miralls. Jo també últimament, perquè la gent amb el tema de la fotografia està molt agressiva, segurament us passa molt a vosaltres que anar amb una càmera pel carrer i a la que enfoques la gent et pregunta per què ho fas això, per què l'altre, no me les fotos, etc. Aleshores, per exemple, jo ahir estava caminant per Toulouse i tenia ganes de fer fotos i
com no tenia moltes ganes de socialitzar o de preguntar o d'entrar a demanar si volia que li fessin una foto, utilitzava recursos com aquests. Buscar els miralls, buscar els reflexes dels aparadors i a partir d'aquí sempre intentar esperar un instant. Hi ha una foto que vaig fer ahir que ara diria que és molt i molt semblant a aquesta i suposo que com he estat preparant aquesta classe de l'instant, se m'ha quedat a mi també captar els instants de Toulouse. I és el que estic fent aquests dies, quan estic sortint, quan tinc una hora o dues lliures, captar instants. Jo crec que cada conferència que us donaré, prèviament jo també faré l'exercici que tindreu que fer, perquè així m'ajuda una mica a tenir les mateixes sensacions que tindreu vosaltres. Clar, un art de Sant Martí com aquest, en una ciutat en la qual plou i solament es produeix aquest moment que normalment dura a vegades uns segons, a vegades dura molt més, el que convingui, o que el núvol deixi entreveure, però està molt ben vista aquesta imatge, perquè clar, sense aquest art de Sant Martí i amb els nens jugant no tindria la mateixa qualitat. Les abraçades, els petons, el gesto, la condició humana, tornem a aquest punt de condició humana on aquest tipus d'imatges les hem d'anar reflexant. Una de les imatges importants també que va donar la volta al món és aquesta dona cuidant en aquest nen mentre les torres bessones estaven incendiant-se i Nova York diríem que estava en el complet caos. El fotògraf, en ve d'anar-se'n fins al lloc on passava tot, va tenir una mica la percepció de quedar-se a Brooklyn i començar a disparar imatges en primer pla i al fons diríem que teníem el que passava. Això a vegades a mi m'agrada molt perquè aquestes són les imatges que ens captiven més, perquè són les imatges guanyadores, no? I hem vist moltes imatges de quan les torres bessones van caure, són moments molt importants, però potser jo valoro més el fotògraf que ens fotografia la imatge des d'un altre lloc. En aquest cas hi ha una distància, hi ha un mar darrere, i ens separa Brooklyn del centre de Nova York. I si a sobre li poses aquest instant tan bonic d'aquesta dona cuidant el seu nen mentre el món s'estava caient, doncs és molt, molt interessant. El joc de mirades també us aconsello molt que l'utilitzeu. Aquest primer pla d'aquest senyor dormint i darrere aquesta parella amb el gest d'ell mirant cap a la càmera i ella mirant cap a un costat. El trobo també fantàstic, no? Clar, el pobre home està ja quasi embabeando en primer terme, però la inclusió d'aquest home en primer terme ens va molt bé, ens funciona molt bé. El tema dels coloms ja us he dit abans que és un recurrent per parar l'instant, perquè tenen moviment. No us dic a tots ara que aneu a la plaça Catalunya a fer coloms, però sí que és una de les idees que ens funcionarà. Després jo us he posat una bateria de fotos meves també i curiosament sempre surten coloms, també. Vull dir, el tema dels ocells, per no dir coloms solament, és un tema recurrent perquè a l'instant decisiu el puguem captar. Perquè, clar, com sempre, estar en moviment ens dona molta dinàmica dins la imatge, ens dona molt moviment. Fixeu-vos, les composicions són, com hem dit abans, molt importants. I després, ja has vist, Montserrat, que aquí el tema que no hi hagi, que no sigui blanc i negre, i en canvi sigui en color, també ens atrapa. La combinació de colors també és important. Això ja ho hem vist en alguna classe del color, però sí que si composes bé i realment el missatge el vols captar i organitzes bé la imatge i les línies, aleshores no ens distreu tant com a vegades podem pensar. Evidentment, fotografiar amb hores molt altes on la llum és molt alta, això sí que ens pertorba. Per què? Perquè hi ha moltes més ombres. Fixeu-vos que aquí pràcticament és una hora del dia amb llum baixa, que és quan la fotografia és molt més maca, i aleshores no tenim moltes ombres que ens disturbin. I això ens fa concentrar molt més en la composició. El mateix amb aquesta, d'acord?
abans ho has dit, no? No sé si ho ha dit la Rosa o la Montserrat, que ostres, això és molt difícil de fer. Doncs sí, aquest home, imagino, no? Si em poso la pell del fotògraf, al principi haurà fet aquest gest un parell o tres de cops perquè està buscant algú o està esperant algú que vingui i depèn del fotògraf el que fa és posicionar-se allà i esperar un altre cop que faci aquest gest. Tot això, juntament amb els colors perfectament calibrats, vull dir, el groc, el blau, el vermell, tot això, doncs, com a fa que aquesta imatge sigui molt potent, també. Els salts és una de les coses que posarem en pràctica. Són perfectes, no? Però, bueno, aquí sí que jo sempre dic que hem de disparar bastant perquè a vegades el moviment de la persona que salta pot ser una mica ridícul o pot ser una mica antiestètic, diríem, i aleshores ja caparà molt el moviment i fer-lo que en aquest cas sembla ella que estigui caminant en l'aire, no? També no sembla que estigui saltant cap a baix, sinó que estigui mantenida en l'aire. Per això és molt potent aquesta foto també. Juntament amb el fum darrere, un altre cop, Vull dir, l'espai és important. Però aquesta pot ser que també estigui feta en ràfega? Jo dubto, perquè tots aquests exemples que us estic posant són fotògrafs que treballaven amb analògic i no, quan com tenien rodets i hi havia 36 fotos en aquell moment, dubto una mica que sí, potser en aquest nivell, però jo he vist les seves càmeres en les quals ells treballaven i eren les Leicas, no tenien motor ni tenien l'opció de disparar, però evidentment si jo fes ara aquesta imatge, doncs dispararia una ràfega per assegurar el tir. És evident que el sistema digital ens està donant que no tindríem que economitzar amb la imatge perquè és gratuïta, m'entens? Després no tens que canviar-ho. Però sí que si jo fes això ara, doncs dispararia en ràfega, perquè segur que t'hauria una foto bona. No sé si algú té el micròfon ara, però... Vale. Per arribar a una conclusió, perquè després d'aquesta conclusió he fet una selecció de fotografies meves, que això ho faré durant les conferències, perquè també val la pena escoltar-me, però també jo soc fotògraf i també val la pena que us ensenyi fotògrafs meves que s'apropen una mica al concepte de la conferència que us donaré, ¿no? Aquí, para acabar, la noción del instante decisivo en fotografía es producto de la mente de un fotógrafo insertado en París en 1930. Este es un concepto que ha trascendido al tiempo y que es capaz de dotar la fotografía con una impronta universalidad o una idea cuya vigencia podría ponerse en duda a más de 80 años de su concepción. El instante decisivo. ¿La piedra angular de la fotografía o solamente una ocurrencia fruto de un trasnochado modernismo? La osada desvergüenza de cuestionar ese dogma. ¿Es la máxima herejía imaginable contra la religión fotográfica y los adoradores de Cartier-Bresson? La respuesta a estos cuestionamientos no es, afortunadamente, la materia de este pequeño estudio, pero habría que recordar que a veces resultan mucho más interesantes las preguntas que las respuestas. Molt bé. És la conclusió final una mica de totes aquestes preguntes que ens podem fer, si l'instant és bo, si no és bo, però bueno, sí que les preguntes, com diu aquí, poden ser més interessants que les respostes perquè les respostes les dona la imatge. Molt bé. Per acabar una mica la conferència us explico aquests instants meus. En altres conferències seran els altres tipus d'imatge, però una mica començant des del meu principi com a fotògraf, diria que el meu primer instant captat va ser aquest, de dos transformistes als anys 90 a l'Apolo del Raval, en el qual la càmera pilla aquest instant de complicitat entre aquests dos travestis sentats i on hi ha un gesto, hi ha una complicitat, és un instant. Aquí es para una fracció de segon. Abans hagués sigut un altre somriure, un altre gest, i una fracció de segon després també hagués sigut una altra història. En canvi, aquí es para.
Aquesta és una de les imatges que gràcies a lo que és la pandèmia he pogut tornar a escanejar negatius meus antics d'aquella època, dels anys 90, al Raval, i evidentment aquest joc de mirades és un instant decisiu també, juntament amb la composició dels braços que arriba fins a la mirada d'aquest xaval, ho trobo perfecte, no? Vull dir, la composició ens porta cap allà i aquesta mirada és genial cap a ella. I l'obertura de la boca, vull dir, aquí tenim molts moments. Evidentment no són comparables als de Cartier-Bresson, ja m'agradaria semblar-me una mica, però sí que era la meva intenció. Havia mamat molt d'aquests fotògrafs i el que jo volia fer quan vaig començar a ser fotògraf, perquè aquí jo no era professional, jo era aquí un amateur de la fotografia que li agradava documentar com era la situació en un barri en els anys 90 abans que arribés el canvi. Una de les imatges que a mi més m'agrada és aquesta d'aquesta dona amb 80 i 70 i pico d'anys, o molt velleta, que està a punt de ficar-se la cervesa dins del got. És una mica molt semblant a aquella imatge del got de vi, perquè tingueu una referència. Aleshores, com jo havia vist que aquesta dona es fotia com 50 cerveses al dia, era un instant que jo tenia que haver... el tenia molt assimilat, ho dic perquè abans m'heu preguntat, i és això, quan observes que això passarà, doncs tan sols has d'esperar que aquesta dona agafi una cervesa, i ja n'havia agafat dos, aquesta és la tercera, i aleshores aquest gest el congelo. Com també congelo el gest d'aquesta dona ficant-se la banana a la boca, no? Instants, també. Per això us dic que en aquestes 10 fotografies que m'agradaria que féssiu, poden ser molts moments, no solament el salt, aquests moments que jo us estic ensenyant en fotografies meves són instants diferents del ser humà, quan aquest home li corda la sabata al seu germà, ells són besons, i l'altre és manco, clar, li falta un braç, aleshores l'altre li ha de portar la sabata. És un altre moment que tenia jo molt estudiat, perquè jo estava fent un seguiment en aquests dos homes, i aleshores aquesta imatge es produïa constantment. Si després, dintre de 50 anys, un professor de fotografia fa una conferència i posa aquesta foto, la gent dirà, uau, però és molt difícil no fer això? I dic, no, clar, la resposta seria aquesta, que el fotògraf va estar pràcticament 2 mesos convivint amb aquests dos homes, no? Aleshores vaig poder fer aquest instant. Aquests dos homes anaven a buscar feina i també és un instant que jo capto en el qual el senyor, que en teoria els té que donar feina, se'ls mira i la mà d'ell posada sobre la taula també és un moment important. El moviment del paper, dirien revisant el que té que fer, també és un altre instant que es para constantment. Això ja és Això podríem dir que és un homenatge a Cartier-Bresson, a la foto aquella que heu vist del salt, però que també buscava, no? Perquè és un reportatge que vaig fer sota el pont, alguns allà, al Toño, em sembla que hi ha alguns altres veuen a veure aquesta exposició, i és una de les fotos que també tenia i en el qual avui li he tingut que ficar obligatòriament perquè és un instant captat en el moment, en l'aire, en la suspensió, on passen moltes coses. I a sobre, una mica també tinc la sort com a l'altre, que tinc un personatge aquí que està perfectament ficat entre el braç i la cama. Vull dir, no el tapa, no sobreexposa per ningú. Un altre moment important. Un altre moment, aquestes són fotos sota el pont. Això és el Rocío, és a l'instant. El fotògraf, que sóc jo en aquest cas, es posiciona davant i clar, elles no veuen que hi ha un senyor que està a punt de trucar a la porta, no? Aleshores, l'únic que ho està veient sóc jo. Aleshores, m'agrada molt aquesta imatge perquè estic congelant un instant abans que elles se'n donin compte que hi ha algú obrint la porta. I això és tan sols una mica posicionar-se en el punt adequat. Això és Belgrado, durant la guerra, en el qual és un enterro que vaig fotografiar i és el moment en el qual s'està enterrant el primer estudiant mort per Milosevic. I aquest instant de pausa o de
amb la il·luminació, amb tot, amb el fred. Uau, jo ara me la miro i penso que és una foto que m'agrada molt. A vegades, fotos nostres, si no les tornem a veure més tard, no ens en donem compte, però aquesta ara a mi m'agrada molt, no sé. Els coloms, això és un camp de refugiats també, Bòsnia, a Sèrbia, i aquesta dona en els precisos moments que jo estava intentant fer imatges, ella surt de la porta i comença a tirar trossos de pa en els coloms. En aquell moment, pum, tots comencen a volar i es forma un instant també decisiu en aquest moment perquè estem parlant del reflexe també, fixeu-vos que estan reflexats, vull dir, la mà com ella està tirant el pa el tenim aquí, es para tot. L'Havana, també em direu, ostres, jo abans de disparar aquesta foto sí que em vaig disparar 3 o 4, això és analògic, estic amb carret encara. Aleshores, veure aquest personatge que saltava un i altre cop cap a l'aigua em va fer una mica tornar-me a posicionar en el lloc perfecte, és a dir, que el seu cos es retallés amb el cel blanc. Si jo em posiciono en un altre lloc i el seu cos està retallat amb un fons negre, pum, es sobreexposa la història, aleshores perdem una mica l'essència, una mica el moment màgic. El fet de posicionar-me jo, com us deia abans, la composició, vigilar-la i ficar-nos aquí i retallar amb aquest fons blanc que és el cel, impressiona molt més, clar. Ens dona molta més coincidència. Això és Cuba també, dins del taxi, i aquesta imatge és un altre cop un moment decisiu, perquè ell em diu alguna cosa, aquest alguna que ell em diu, el que està en bicicleta i perfectament composat, perquè tenim 2 finestres, i jo amb una finestra hi ha una història, amb una altra hi ha una altra història. Llavors aquest senyor mira en aquesta dona mira cap allà, i tot reenquadrat una mica com aquella foto de Sevilla que us he ensenyat des de dins del cotxe. Això és un reportatge que vaig fer sobre el càncer i on els metges em deien que el moment més important pels pacients és quan una persona, el doctor li agafa la mà i amb la mà li va acariciant, no? I aleshores vaig entendre que jo tenia que tindre una imatge en aquest moment per explicar el que és el càncer, no? És un projecte que vaig fer durant diversos mesos on jo començava des del principi fins al final. Aleshores, tot aquest projecte era un banc d'imatges que els metges utilitzaven després per fer conferències als Estats Units, a Anglaterra o per allà on viatjaven. I aquí, aquest instant precís d'aquesta agafada de les mans, també considero que us pot ajudar també, perquè són moments decisius on un altre cop l'essència del ser humà és important. Dins d'aquest reportatge és el moment en el qual se li comunica a un familiar que un dels pacients o el familiar tindrà càncer també i per no estar dins de l'escena em vaig allunyar, evidentment, des dels passillos i vaig captar aquesta imatge que va ser just un moment també. Ja passem al color, el moment en el qual una dona africana fica les regadores perquè li omplin d'aigua i en aquell moment, en vez d'ensenyar tota l'escena, el que ensenya solament és aquest precís moment en el qual l'aigua entra dins. I fixeu-vos que aquí tenim una UV perfecta dins del món de la composició, ens ajuda molt. Aquí també a vegades podem pensar que aquí no hi ha cap instant, però sí, si us fixeu, aquest instant de la mà d'ella trucant la branca és precís. L'instant del ritme, aquest flux que tenen els peus caminant, també és important. Us he posat aquesta imatge perquè potser no és tan eloqüent com un salt o com els coloms, però sí que és important que hi ha un peron. En els esports, evidentment, sempre alumnarem imatges molt potents, en aquest cas el críquet a la Índia. És un moment fàcil, perquè ens costarà més, ja veureu, és saber on posem la càmera perquè tot es retalli. Per això tinc ganes una mica de veure les fotos que feu, perquè dependrà molt
d'on us posicioneu, podrem saber on estan, no? Això és Alexandria. També estem entrant al món del color, també perquè visquis. Això és Sarajevo, diríem que és una espècie de plaça a Catalunya, com us he dit abans, on, lògicament, quan volen coloms es para tot. Això és a les tribus Maasai, on els nens juguen a futbol, i una mica per documentar o per visualitzar la imatge, perquè entengueu la gent com són els camps de futbol allà i les pilotes en les quals juguen, vaig parar aquest instant precís en el qual ella està a punt de fer el xut. Fixeu-vos que el peu inclús està en l'aire. I ja per acabar també aquest moment Maasai, em sembla, en el qual la composició ens ajuda molt perquè parteix la imatge en 3 parts, 1, 2 i 3, i en aquest moment ella mira cap enrere i congela una mica la història que ens estem veient. Totes aquestes fotos que heu vist, això són fotos que he anat escollint i que han resumit una mica dins de la meva trajectòria fotogràfica. Podríem dir que en tinc moltes, però que són instants també que han estat parats. Cartier-Bresson defendió que fotografiar es poner la cabeza, eso ya va per tots, el ojo y el corazón en el mismo punto de mira. He aquí el genuino instante decisivo.